que apostem per el transport públic i integrem l'aeroport de Palma dins el transport públic, perquè crec que això és també fonamental. Per garantir això, també per nosaltres és necessària l'eliminació de qualsevol tipus d'ampliació de superfícies, bé sigui de pistes d'aterratge, bé sigui d'increment d'estacionament d'aeronaus, que crec que és un element que és fonamental, i tot i que no forma part d'aquest projecte, també hem traslladat el fet que no s'obri cap tipus d'expectativa vinculada a possibles usos hotelers que en un moment determinat no formen part d'aquest projecte, insisteix, però hem arribat a sentir que sonava. Aquests són plantejaments que per nosaltres com a govern són fonamentals, deixar-los clar.